M'heu trepitjat incomptables vegades. He fet d'altaveu dels vostres clams. Us he vist avançar units, sense fer ni un pas enrere. Avui mateix hi ha hagut retards de més d'una hora. Col·lapse, saturació o molt ple. Per un país digne, contra un estat gens democràtic. Heu de tornar-hi. Trepitgeu-me de nou, amb força. Pel país, pel futur, per la independència. Tornem als carrers.